Quan t'he vingut a despertar, et sortia això de les butxaques dels pantalons. Torna amb això. No, aquests diners que s'han robat els penso tornar jo personalment i ara mateix. Tu no tornaràs res, aquests diners són meus, meus! Deixa'm passar, Giovanni. Però què et creus, que et pots comportar amb mi com si fos una criatura? Mira, Giovanni, és el meu deure. I si no me deixes sortir, cridaré tan fort que amb els meus crits vindrà la policia. I això a tu no t'interessa. Mare, escolta, si entregues aquests diners, a mi em tancaran a la presó i tu no pots portar-m'hi. Sóc el teu fill. Això et vals. Confies en la meva debilitat i abuses de la meva estimació. Però això s'ha d'acabar, Giovanni, s'ha d'acabar. Digue'm per què ho has fet, quan encara no fa un any que em vas prometre aquí, amb llàgrimes als ulls, que no tornaries a fer-ho. Estava convidat per uns amics i sense diners no podia anar-hi. I quina necessitat tens d'anar amb aquests perdularis que dius que són els teus amics? Sí, mare, sí, tens raó, però jo no puc estar aquí a casa tancat com un frare. Necessito distreure'm, esvergir les meves cabòries. Matar aquest temps que la falta d'activitat em fa insuportable! Per què no estudies? Per què no intentes donar un contingut a la teva vida com ha fet el teu germà? Sí, mare, sí. Jo et prometo que deixaré aquesta colla i que faré tot això que tu dius, però no em denunciïs. I quantes vegades m'has promès que ho faries? Sí, però aquest cop no t'enganyo. Reconec que tu i en Carlo teniu raó, però la meva mare... No pots negar-me una altra oportunitat. I quantes oportunitats no t'he donat? Digues, quantes! I quantes oportunitats has ratificat el teu viure? Digue'm, quantes vegades? Cap, Giovanni, cap! Sí, mare, sí, tens tota la raó. Però una força que es forma d'una manera estranya en el fons més fons del meu jo fa que tots els meus bons propòsits se'n vagin en orris, sense poder fer res per evitar-ho. Sé el que em faig. Pobre Giovanni, si jo t'ho pogués dir, t'ho diria. Però el cas és que ni els metges m'han pogut aclarir mai. Mira aquests diners que no són nostres. Què n'he de fer? Torna-me'ls. Et prometo que els tornaré jo. No em tens confiança, veritat? Temo aquest minut que tu no pots dominar. Aleshores, com vol resoldre-ho sense comprometre'm? Aniré a comprar la botiga d'en Joey. I quan ell entri al magatzem per buscar gènere, li deixaré en un lloc determinat a la botiga. Sí, però algú que no sigui ell els pot trobar i endur-se'ls. No, perquè pujaré de seguida i des d'aquí li telefonaré i li diré on els he deixat. Però sí, sense dir qui és aquella que el telefona. Ets meravellosa, mare. Sempre has sabut salvar en els moments difícils de la meva vida. Gràcies pel teu petó interessant. Sí, Tim, ets tu? Escolta, ja no va tard. La mare ha descobert els diners a la butxaca dels meus pantalons i ha lligat cap. I què vols que hi hagi fet? Suplicar-la. He suplicat perquè és l'única manera d'entendre-la. Home, no diguis estupideses. Tu creus que violència és un rellestre fent profit? Mira, si jo m'hi hagués posat fort, a hores d'ara tot el barri sabria que som els autors del robatori. Bé, no parlem més, escolta'm. La mare és en aquests moments a la botiga d'en Joey. Vols callar i escoltar una vegada? Els vol deixar dintre per en Joey, dintre el magatzem, els deixarà en un lloc determinat. Cal que vagis a la botiga i amb l'excusa de comprar alguna cosa, fixa't on els deixa i pren-los. Vols deixar de fer preguntes estúpides i vegis si no vols arribar tard? Deixo que veu-ho. Hali! Entra, Hali, entra. Senyor que m'està buscant feina. Ah, jo no sabia que en Tim fos un senyor ni que un gatú com ell t'estigués buscant feina. Saps que quan poses aquesta cara tan severa encara ets més maca? A partir d'ara et faré esbarar sovint. He descobert que m'agrades moltíssim. Vols fer el favor de deixar-me estar? Home, no siguis dolentota. No he vingut aquí perquè m'expliquis ximpleries, sinó perquè m'aclareixis el perquè de la teva falta de paraula. Bé, si aquest és el teu desig. Ahir, quan vaig acabar de sopar, com que encara era d'hora, vaig baixar al bar d'aquí sota a fer el cafè. Jo no sabia que el cafè pugés al cap. I qui t'ha dit que em puja al cap? A les 4 de la matinada vaig sentir cantar junt amb en Tim. Per cert que ho fèieu tan malament que ha estat una pena que no estiguessin una galleda d'aigua freda a sobre. Així no era jo.
no, no, has de perdonar-me. La culpa no és meva. Ahir quan baixava cap al bar em vaig trobar en Tim que m'esperava a la porta. La idea fou d'ell, solament d'ell. No tenia ni 5 cèntims per anar a fer un got i... Ahir em va proposar aquesta canallada. Jo no tinc la culpa de que tu siguis un home sense voluntat. Que raó. Si sóc un home sense voluntat és perquè em trobo sol, incomprès per la meva mare i el meu germà. Però per què has robat? Digues, per què ho has fet? Perquè no és just. Un noi a la meva edat vagi pel món sense diners. I per què no vas acceptar el treball que et va proporcionar el teu germà? Perquè m'ho diu! I no vull saber ni acceptar res que vingui d'ell. M'ho diu perquè és més intel·ligent, perquè s'ha sabut situar, perquè és l'admiració dels seus amics. I m'ho diu perquè té tot, tot allò que jo voldria tenir i no tinc. Deixa'm passar, Giovanni. No, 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 tu no pots abandonar-me en aquests moments terribles per mi. Jalil, jo et necessito. Necessito la teva presència, les teves paraules, el teu amor. No, Giovanni, no! Entre nosaltres ja tot és acabat! Per favor, Hani, si em deixes, serà la fi de la meva existència, l'ensorrament de la meva vida. Hani, tu no em pots deixar, ni menys en aquests moments que és quan més et necessito. Hani, jo et juro que canviaré, que seré un altre. Lluitaré per triomfar. L'última pas de la vida. Ho faré per tu, pels nostres fills, per tot allò que et pugui proporcionar la felicitat. No, Giovanni, no! I després d'això, és molt difícil tenir-te confiança. No, toma'm un temps prudencial perquè jo entengui la meva regeneració. Solament vull una oportunitat. Una sola. Fixa'm un temps. El que tu vulguis. Un any. Dos anys. Tota una vida. No em perdonis, Fanny. Fes que jo senti sobre meu cada lluita que sostinc per tornar al bé. No és per assolir una quimera, sinó una realitat. La teva, Hali. Tu. Et parlo amb tota la franquesa del món. Com en aquests moments havia sentit aquesta fermesa i aquesta serenitat per tornar una vida sense neguits opacs, sense passions desenfermades. Hali, digue'm que sí. Sí, Giovanni. T'ajudaré. I ara m'agradarà veure com l'engegues. No, no, no.
S'ha acabat morir el nostre pare. Jo sóc el cap de casa i tinc el deure d'organitzar això de la manera que cregui més convenient per tirar-ho endavant. Doncs tu has de saber, senyor advocat de Pedrarà, que jo sóc una noia gran i no he de rebre de ningú. M'entens? De ningú! Uf, encara estem així? Digues, et fa la mare! Si per fer la feina de casa servissis tant com per discutir, series la noia més treballadora del món. I si tu comptes de ficar-la o no te mana, et preocupessis de les teves coses, series una persona de veritat. Fins de cara, permeto que ho dubti. Però per què sempre esteu com gat i gos? No pot perdonar-me que m'hagi situat més amunt que el seu estimat germà. I qui t'ha dit, infeliç, que t'has situat més amunt que ell? No veus que per més amunt que li arribis no li arribaràs mai ni a la sola de la sabata? Potser sí, perquè des que s'ha casat a les sabates no hi porta soles. Parles així per enveja, perquè et va prendre Fali. Adelgat, que me'l té posat. Te'n sabes el nom? Allò en Maries. Lina, vols callar? No, mare, no. Vull que tot quedi clar entre nosaltres. Ara que fes relluir la misèria d'en Giovanni. T'he dit que callis. Però és que jo no tornaré un... Calla! Està bé, callaré. Però si... Què ha parat de mi? No l'eduques més bé? Jo no dirigiré mai més la paraula. Va, vés a buscar les estovalles netes i posa-les. Està bé. La minyona de la casa farà les feines mentre el senyor parla de les seves coses. No volen que faci alguna cosa més? Lina, va, vés a fer el que t'he dit. No penso fer-ho. Fets que s'han produït aquests darrers dies. Quins fets? Dos atracaments i un ferit. Però això és missió de la policia i no pas d'ell. Dona, els advocats deuen interessar-se per les coses dels seus probables possibles clients. Per què no ets sincer amb mi? Tu saps més coses d'això que em dius. Va, explica'm el que passa. Mira, Lionela, a mi no m'amoïnis. Es tracta d'en Giovanni, veritat? Digue'm, tens l'obligació de dir-ho. El dia que vaig fer aquella jugada tan estúpida que em va portar a la presó per primera vegada, la mare tenia un pressentiment. Això vol dir que jo tinc raó? Jo no t'he dit res, que quedi ben entès. Solament he parlat de mi i del pressentiment de la meva mare. Escolta, Marianela, em sabries dir
perquè moltes vegades els homes som tan estúpids que ens juguem la felicitat i la llibertat per tal d'assolir coses que sense les quals podríem passar molt bé. Pobre can. Perdona'm, Lionela, jo he parlat de mi i del meu passat, que ara em sembla una perfecta estupidesa. Qui diria al veure'm així que jo sóc el mateix d'abans? Com he canviat? Perquè jo he canviat molt, Lionela, molt. Si tu creus que jo puc tenir esperança de que ell canviï? Tu no saps que el que m'ha canviat són els anys i el dolor que amb la seva camisa de força m'han deixat impotent. Jo avui no desitjo res, però pots estar segura que si fos jove i tingués vitalitat, tornaria a caure. Ja ho veus, a desgrat de l'experiència que tinc, i tornaria a caure, tot i sabent que al final de l'aventura només podria trobar la presó o bé la cambra de gas. Tu penses que la bellesa és l'única cosa que pot curar el meu fill? Sí, però la bellesa dintre de la classe de gent com nosaltres solament la poden gaudir aquests que són emparats per la sort. La immensa majoria, abans d'arribar a l'hora serena que jo he assolit, o bé han caigut en acte de servei, acte de servei miserable, o bé han fet la seva fi amb una cambra patrínica del presidi de Sant Quintí. Sí, ho sé. Si jo no ho he fet, puc donar gràcies a la meva dona. Aquell dia, el carrer estava silenciós. El bar, que sempre té les portes obertes fins a les 4 de la matinada, el vaig trobar tancat. La ràdio callava i un silenci feréstec complia l'espai. Els fantasmes de la por s'amagaven darrere cada tombant del replà d'aquesta escala. I tu, ja saps què va passar. Encara esteu aquí, Josep, eh? Ai, sí, noia. Enraonant m'ha passat l'estona i no em recordava que us feia nosa per sopar. Tu saps que no fas nosa. Vols quedar-t'hi? No, no, gràcies. Bé, bé, me'n vaig cap a la meva cova. Escolteu, Josep, i quin feu allà a la casa vostra, tot sol? Sembla mentida que la teva edat facis aquestes preguntes tan indiscretes. És que si no m'estudio que sou un home, d'aquí uns quants anys hauré de fer el que fa. I per això li ho pregunto. Si continues així tan boca solta, és molt fàcil que ho hagis de fer. És que jo ho dic perquè pels veïns de l'escala fan córrer que... Nina, què és això? Què diuen? Que us emborratxeu. Però quan callaràs, jo, mameta del diable? Deixa-la, Lionela. Tu no has viscut mai sola, no? No, per desgràcia sempre hi ha algú xifer-me a treballar. Doncs prega Déu que sempre et doni companyia, encara que et faci treballar. Perquè si mai quedaves sola, sabries que els fantasmes dels records desagradables, sobretot quan s'és vell, no són pas una companyia gaire agradable. Adéu, petita. Me'n vaig, que no puc faltar la cita amb els meus fantasmes. I si no són agradables, per què hi aneu? Quan tindràs la meva edat, sabràs que algunes vegades necessitem revolcar-nos en el lloc dels records desagradables per tal de pagar els nostres errors de joventut. Adéu, petita. Adéu, adéu. Quina manera més difícil de parlar. A l'obra que farem diumenge que ve, també surt un vell que... Què et sembla, si en lloc de xerrar, pareixis la taula? Està bé. Mare, i de què va morir la dona d'en Giuseppe? D'un tret al pit. Què dius, d'un tret al pit? Sí, la policia envoltà tot el barri i vingué a detenir en Giuseppe. Ell es va fer portar al seu pis i la dona resulta morta per una bala de la policia quan s'interposà perquè no el toqués. Giuseppe va estar 15 anys a la presó i tornar vell, molt vell, i no s'ha refet. Hola, Toni! No sabia que estaves aquí! Hola, mocosa! Ei, noi, que jo no sóc cap mocosa! Et diu la veritat i prou! No, noia, era una broma. No tan sols penso que ets una noia gran, sinó una dona assenyada i tot. Si visquessis al seu costat no ho diries. Oi, però què veig? Si t'has canviat el pentinat i tot. Sí, amb aquest pentinat aparento millor l'edat que tinc. Amb l'altre, sembla una mocosa de 17 anys. I quin
quina edat tens, ara? 17 i mig. Noia, és extraordinari. Ningú ho diria. Saps que ets molt gran? Sí, aviat, ja em podré casar. Va, ves, criatura de Déu, ves a vigilar-nos el sopar, perquè avui entra una cosa i una altra se'ns cremarà. Està bé, vaig a veure com està el sopar. No desitgen res més els senyors? Volen que els hi posi el menjar a la boca perquè no es cansin? Vols callar d'una vegada i anar a fer sopar? El dia que sigui la meva!